Com totes les llengües, el català se pronuncia seguint una melodia ben definida. L'important és d'escoltar bé i de saber separar les síl·labes. A tots els mots que tenen més d'una síl·laba, sempre n'hi ha una que sona més fort que les altres, la síl·laba tònica. Les altres se diuen síl·labes àtones. La pronunciació segueix una regla molt simple. Podem classificar els mots en 3 categories que corresponen a 3 maneres diferents de pronunciar. Els que tenen la tònica a l'última síl·laba són els mots aguts, paper, lleó, camí, català, parlar, acabat. L'accent tònic és a la fi del mot. Els que tenen la tònica a la penúltima síl·laba són els mots plans: llibre, rellotge, balena, Catalunya, parla, tònic. Els que són accentuats a l'antepenúltima síl·laba són els mots esdrúixols: matemàtiques, música, lògica, fàbrica, pèrdua. Per saber com pronunciar una paraula, cal saber, doncs, on se situa l'accent tònic. Això és molt fàcil quan l'accent és escrit. Per exemple, Perpinyà, ràdio, gimnàstica. Però l'accent tònic no és pas sempre escrit sobre els mots. Accent, tònic.